David Abril, i el candidat de Podem al govern, Alberto Jarabo, amb la seva número 4, Laura Camargo. Barceló ha qualificat a Twitter aquesta primera trobada de bon rotllo i Jarabo ha dit que ha estat un cafè per conèixer els nous companys de feina. La reunió s'ha fet en un bar del carrer Nura d'Una de Palma sense la presència de la premsa i quan les nostres càmeres han acudit al bar ja han trobat buida la taula on s'ha fet la reunió. Segons Via Barceló, encara no han parlat de noms, sinó que primer volen tancar un programa conjunt entre totes les forces d'esquerra del Parlament. El que hi ha hagut és una molt bona sintonia entre Podem i Més, en el sentit de fer avançar uns acords pel canvi que tinguin en compte totes aquestes expectatives que tanta gent ha creat amb aquesta necessitat de capgirar tota aquesta política que han tingut tan negativa aquests anys. Aquesta trobada es fa just després que la nit passada la candidata socialista Francina Armand